Van bien. No m'havies pogut dir que estava tallat al riu? Está por aquí. Muy bien. Pienso que hay que aprovechar de que sea una inauguración para agradecer a la gente que ha querido compartir este proyecto y participar en mi ilusión también, porque eso es una ilusión mía. Bien, primero voy a agradecer al señor de arriba porque ha podido parar la lluvia. Bien. Después agradeceré al señor Zapatero y al Plan E, porque gracias a él hemos podido hacer de un sueño una realidad. También tengo que decir gracias a todo el equipo del gobierno municipal, porque ahí no he visto ninguna oposición. Oposición tampoco. Vale. Después, creo que tengo que dar las gracias a CESPA, porque gracias a su experiencia y a su profesionalidad nos ha podido dar buenas ideas y ayudarnos a la hora de hacer este proyecto. Después voy a dar las gracias pues, a todos los que están aquí, porque a pesar del tiempo estáis todos conmigo. Tengo que dar las gracias a más personas, ¿sabéis? A todo el departamento, y eso lo quiero gritar, a todo el departamento de Servicios y Medio Ambiente que ha tenido que aguantarme durante más de 2 años y medio. Yo creo que hasta el alcalde está ya harto de mi obstinación, pero bien. Yo ahora los dejo visitar más las instalaciones, preguntar consejos y explicaciones sobre todo. Y pues bien, antes de dejar la palabra al señor alcalde, otra vez digo gracias a todos. Bé, doncs molt breument, en primer lloc per agrair-vos a tots i a totes la vostra assistència a este xicotet però gran acte d'inauguració d'una infraestructura necessària i altament demandat per la ciutadania d'este poble. Pense que en aquesta infraestructura hem complit un triple objectiu, m'atreveria a dir jo. Per un costat, complir la il·lusió de la regidora, que això no és massa important perquè entra dins de les seues obligacions el dotar d'esta infraestructura que la societat de Xàbia demandava. Hem complit un segon objectiu dins d'aquest triple objectiu que jo dia, que era tindre la infraestructura com a tal a l'abast i al servei de la societat de Xàbia. Hem complit un altre objectiu que ens marcarem des de l'Ajuntament en el primer planer i també en el segon. I jo vull dir públicament que en aquests objectius no sols ha estat l'equip de govern, sinó que ha estat tot l'Ajuntament colze al colze en complir aquest primordial objectiu que teníem en el plan E, en el primer i en el segon, i esperem que en vinguem més. I era que les obres, els recursos es quedaren dins del poble de Xàbia, que en la mesura que fora possible totes les infraestructures, obres i intervencions que anaven a fer anaren destinades a que pogueren estar a l'abast dels constructors o dels empresaris de Xàbia. Esta és una infraestructura feta per un xaviero i al igual que totes les altres es nota la mà quan el que ho fa
a més de guanyar-se el jornal, vol fer-ho bé, perquè està treballant per al seu poble i està treballant per donar una infraestructura al seu poble i que sap que al final tot el món anem a saber qui és l'autor responsable de l'execució de la infraestructura. A l'empresa a la que jo també vull donar-li les gràcies per la seva col·laboració, paciència i estic segur l'escàs benefici econòmic que al final s'ha produït perquè anaven justetets en el pressupost, però jo voldria agrair-li a PP Català l'esforç que ha fet per executar aquesta obra, la qualitat en què l'ha fet i el carinyo que han posat en l'execució i segur també la paciència que han tingut aguantant els tècnics municipals, a la regidora, a l'alcalde no tant. En fi, a tots els que heu intervingut en aquest procés constructiu, donar-vos les gràcies. Bé, a partir d'aquest moment queda inaugurar i oberta la infraestructura oficialment i continuarem treballant per intentar dotar el poble de totes aquelles infraestructures que necessita. Gràcies. Perquè les obres del Planer han recaigut sobre l'associació de constructors, donar-li les gràcies primer a tots vostès que han vingut, a la consellera que s'ha preocupat molt perquè antes d'anar-se'n a la seva feina passava, ens donava bon dia i ens dia com anaven les coses. La dona s'ha preocupat molt. Tinc que donar-li les gràcies també a molta gent. Tinc de donar les gràcies que sempre et deixes algú i quedes malament. I si t'enganyes, vull donar-li les gràcies a mon pare, per exemple, perquè sense treballar, perquè està jubilat, a més que no pot treballar, han tingut algun problema i l'han pogut solventar. Tinc que donar les gràcies a tots els que han vingut a treballar així, ferrers, llumeners, fontaners, empreses de servicis de transports, tot. Ricardo ha certificat com tocava, molt bé, però la veritat és que el que sí que s'ho mereix que li dono les gràcies és a Ignasi, perquè s'ha portat molt bé, han solventat tots els problemes molt bé i ha sigut un plaer per a ell, per a la regidoria de Mig Ambient i per a l'Ajuntament de Xella. Moltes gràcies.